Bona tarda. Després d'un any d'absència obligada per les circumstàncies, torna al Carnaval de Reus. Hi havia una vegada un regne governat per un gran rei, un senyor dels pocasoltes, provocador, viciós i descarat, orgullós, prepotent i molt, però que molt livinidós, ja que tenia entremig de les cames un gran membre que el governava desesperadament. I un cop l'any, pels vols del mes de febrer, era invocat pels seus súbdits. I en complaença el monarca, per no decebre'ls, es feia visible i s'apropava. S'apropava acompanyat de la seva fidelíssima cort que, sense descans, vetllava pel compliment de tots els seus desitjos. Una cort de 7 personatges que l'ajudaven a ser l'amo i senyor de tota la vila. I per fer realitat tots i cadascun dels desitjos de sa majestat, us presentem la seva cort. En primer lloc, l'Ira, que lluita contra tot allò que troba injust o indigne, i per defensar allò que troba just, actua o ataca en comptes de fugir. La segueix la peresa, no té cap mena de desig, esma o coratge per fer res, és el malbaratament del propi temps i, indirectament, fa que els altres hagin de treballar més que els pertoca. En tercer lloc tenim la supèrbia. Sempre es creu millor que els altres, menyspreant els que els envolten. Es veu atractiu, intel·ligent i el més ben plantat del món. Segueix l'enveja. Fa desitjar allò material i immaterial que posseeix una altra persona. Parteix de la no acceptació de la nostra presència i pateix d'una immensa ànsia de tenir. La luxúria, amb un fort desig sexual, desordenat i incontrolable, posa la carn per davant de l'esperit. Usa el sexe com a excusa amb el sentit més carnal del plaer, tot donant pas als instints més primaris. L'avarícia té ànsia de posseir més del que ja té, especialment tot allò relacionat amb els diners o les coses materials. S'ofusca i perd el nord i no ho té tot tancat sota clau per por que li robin. I finalment, la gola, amb un gran desig desordenat per al plaer més primari, connectat amb el menjar i la beguda, un desig que fa devorar sense gana només pel més pur plaer de fer-ho. I aquests són els 7 personatges encarregats que, en els seus fidels i súbdits, puguin gaudir de la sublim presència del rei Carnestoltes. I avui és el gran dia. Avui el monarca i la seva cort arriben a la ciutat de Reus. Tant de bo que el rei i la seva màgia es quedin per sempre entre nosaltres. Hi havia una vegada un rei i ell és el protagonista.